Gràcies, president. Comparec en nom de l'Associació Catalana de Municipis com a responsable de continguts i també soc coordinador de les àrees jurídica i de formació. I amb els companys d'ARCA, de Micropobles i del CATS, doncs, com s'ha explicat, impulsem la part més territorial de l'agenda rural. Us explicarem ara el contingut dels reptes amb què hem englobat totes les aportacions. Evidentment, s'havia de fer un criteri, són 900 aportacions, per tant, moltes coses estan interconnectades i dintre de les accions també, i per tant s'ha fet una primera criba, que de fet és la feina que hem pogut fer nosaltres, perquè aquí no hi ha aportació ni de la comissió motora ni de la comissió redactora, sinó que hi ha sistematització de la informació que s'ha fet des de les tres fases de participació. Per tant, tot el que us direm a partir d'ara, primer jo mateix i després la meva companya, la vicepresidenta de Micropobles, la Carme, doncs entengueu així, per tant no és un tema d'aportacions pròpies dels que us estem parlant. D'entrada vam fer una proposta de 8 eixos que es van reduir a 7, que són aquests que teniu aquí, persones i benestar i repte demogràfic, transició ecològica, territori connectat, sistema agroalimentari, sistema forestal, innovació, dinamització econòmica i social i el de governança. El primer també hi havia tota la part de transició ecològica que el repte demogràfic el vam refondre amb la part de persones de benestar i repte demogràfic amb un de sol. Per què? Perquè aquest sí que estava molt interconnectat tot i, per tant, les accions que ens sortien justificaven que el tractéssim amb un de sol. Com s'ha dit abans, encara no hem presentat les accions a la comissió motora, per tant, per respecte també a la comissió motora, no perquè no volem quedar bé amb el Parlament de Catalunya, ara us explicarem aquests reptes, posarem un parell d'accions d'exemple del que són aquests reptes, però evidentment no farem, perquè tampoc és el dia ni el moment, l'explicació de les 900, perquè no tenim prou temps ni molt menys. Per tant, comencem amb el primer, amb el de persones, benestar i repte demogràfic. Com us deia aquí, tota la part social, tota la part de cohesió social, tota la part de salut, tota la part educativa, tota la part de serveis socials, cures, etc. Tota la part de l'envelliment de la gent gran, també. Tota la part cultural, el dret de l'habitatge, com no pot ser d'una altra manera, totes les accions al voltant de l'habitatge, que han sortit moltes idees, moltes propostes, hi ha també proves pilot en aquest moment que s'estan donant a terme en el territori i que també s'han recollit, i tot el que us deia abans del repte demogràfic. I el repte demogràfic, tant tota la qüestió de lluita contra el despoblament, com el repoblament, com l'arrelament, que són conceptes que semblen iguals però no són iguals, i per tant totes les accions que van lligades a repoblament, arrelament i lluita contra el despoblament. Un parell d'exemples d'accions que han sortit en tots els àmbits. Heu vist que hi ha també la part normativa, que s'escau molt per la casa que estem, i per tant també hi ha propostes legislatives per tirar endavant, o de modificacions o d'innovació legislativa que es tirin endavant. En aquesta primera de persones, benestar i repte demogràfic, una acció que ha sortit és tot el tema de les noves tecnologies lligada als àmbits socials i de salut, però que no vagi en detriment de la presencialitat. Hi ha molta por que tota la part de noves tecnologies d'atenció a distància, etcètera, també vagi en detriment d'aquest contacte, d'aquesta presencialitat. I en l'àmbit educatiu, les accions al voltant del model d'educació 360, un model integral, un model que pensa en aprofundir d'alguna manera tot el concepte de poble educador. Amb el repte, el segon, el que és la transició ecològica, el títol és prou definitori per a una economia circular que faci front al canvi climàtic i faciliti la diversitat. Aquí han sortit accions per garantir la gestió integral del cicle de l'aigua, la millora i manteniment del sòl, preservar els espais naturals i millorar l'estat de la biodiversitat, la reducció i gestió sostenible de residus i economia circular, i també planificar i promoure la implantació d'energies renovables. I com a dues accions d'exemple que us posem, tot el que està relacionat amb les renovables i la legislació. I aquí, evidentment, tot el que és autoconsum, tot el que és l'impuls de les energies renovables,
tot el que és l'ús de les zones antropitzades prèviament abans d'accedir a nous sòls per a implantació d'aquest tipus d'energies ha sortit i, per tant, el que surt també com a conseqüència, i també us ho volíem destacar molt, és la modificació del Real Decret del 2019, del novembre del 2019, que, com bé coneixeu, doncs, per una banda, volia l'impuls d'energies renovables, però per l'altra, el que es demana amb les accions que es destaquen, que surten molt recurrentment, tant en les participacions temàtiques com en les territorials, és, sobretot, la planificació territorial, la concertació territorial a l'hora d'implantar. I al costat d'això, doncs, tot el que són compensacions també territorials i interterritorials, tot el que és també el foment de l'autoconsum i, per tant, doncs, aquí hi ha un ventall ampli que es demana la modificació d'aquest Real Decret. La següent, territori connectat. Aquí hi ha, evidentment, tot el que deia abans l'Albert, com que la diagnosi ja està feta, aquí, evidentment, això sabien que ens sortiria. Evidentment, les zones rurals no estan contentes amb la situació que tenen de connexió en general, tant temes de noves tecnologies com temes i de digitalització, com temes de transport públic, sobretot, i, per tant, els que és les TIC, el transport públic, les xarxes elèctriques, surt de manera recurrent a totes les participacions que hem fet amb accions concretes. Aquí, dues accions que us hem posat, o dos grups d'accions que veureu en el seu moment, doncs, que surten molt. Tot el que és el preu del transport públic en les zones de poca densitat i tot el que és la mobilitat en general a nivell públic, que ens surt també, doncs, propostes que hi ha en aquest moment, programes pilot o proves pilot, com és el servei de transport a demanda o compartit, i que ha sortit també recurrentment. I en l'àmbit de les noves tecnologies, garantir l'internet d'alta velocitat i prioritzar els territoris desafavorits a fer concessions en el desplegament d'infraestructures de telecomunicacions. Si ho posem només en mans del que és la licitació privada, doncs això no arriba a tot arreu i, per tant, s'ha d'intervenir en el mercat per poder fer arribar a tot arreu les noves tecnologies de la connexió. El quart és el sistema agroalimentari, sota el concepte de sobirania alimentària. Aquí hi hauria totes les accions que deriven d'aquest gran títol, per entendre'ns, i per tant aquí hi ha l'accés als recursos productius i protecció dels espais agraris, transformació i elaboració agroalimentària, cadena alimentària, tot el que són circuits curts, venda directa, quilòmetre zero, etcètera. Parlar també del model productiu, hi ha moltes accions que qüestionen el model productiu o proposen models productius. També hi ha hagut moltes aportacions en temes de condicions laborals, formació agrària i transferència tecnològica, les polítiques i cultura alimentària, l'àmbit pesquer, el model associatiu. I com us deia, també aquí hi ha propostes, igual que les altres, de temes normatius. Hi ha un tema normatiu que de fet ja està regulat, però que es va més enllà, que és tot el debat que hi ha de l'accés a la terra i, d'alguna manera, com es garanteix aquest accés a la terra i, d'alguna manera, com es pot fer viable nous projectes en l'àmbit agrícola, sigui amb espais test, que d'alguna manera proven la viabilitat dels projectes, o amb altres iniciatives. També han sortit accions amb infraestructures compartides que, els que veu venir, doncs, el PENS veu el tema d'obradors, de l'obració i també d'infraestructures que estan en desús i que es poden aprofitar per tirar endavant aquest tipus d'iniciatives. I la cinquena i darrera que us explicaré jo, i després ja vindrà la Carme, és tot el sistema forestal, que aquí també hi ha un ampli ventall d'aportacions. Aquí, evidentment, hi ha tot el tema de gestió forestal sostenible, la silvicultura i la prevenció d'incendis i l'aprofitament també dels recursos, tant que és fusta pròpiament com el no fustaner, que també n'hi ha. Evidentment, aquí hi ha l'accés als terrenys forestals, que és un debat i que tenim accions de tot tipus aquí, de propostes. La gestió forestal sostenible, també hi ha temes de condicions laborals i el debat sobre l'ús recreatiu dels boscos.
Respecte a un parell d'accions exemple d'aquest bloc, d'aquest eix, tot el tema de pastures al voltant de la prevenció d'incendis, que hi ha diferents aportacions, i també a nivell normatiu, a nivell de planejament, es demana impulsar el Pla General de Política Forestal de Catalunya i els plans d'ordenació de recursos forestals. I, per tant, veieu que només he fet titulars de les accions perquè voluntàriament el que esperarem és tenir-les també sistematitzades i poder-les explicar millor, passant per la comissió motora. La comissió motora, com ha dit abans l'Albert, té una funció no només de revisar aquesta participació ciutadana, sinó també de fer aquelles aportacions que es creï de si hi ha oblits, buits, dintre del que ens han aportat, perquè, com heu vist, són també entitats molt legitimades per fer aportacions, que han tingut l'oportunitat de fer les seves en tot el procés que heu vist, en les tres fases del procés participatiu, però que, evidentment, en el moment que presentem aquesta sistematització que ara estem acabant, doncs també serà l'oportunitat per veure si ens hem deixat alguna cosa que pugui millorar el document final. D'acord, president? D'acord.